Jo, la fortuna no crec molt, no? Jo crec més en el treball i en donar-ho tot i a veure si aixina toca. I és el que tots pensem dins del vestuari. Tots estem sabent de la importància que té. No anem a amagar-ho tampoc, no? Ara que hem arribat tan lluny, arribar a aquesta final. Si ara caiguérem, evidentment seria una desil·lusió molt gran després de tot el camí que hem recorregut. Entonces crec que bueno, que n'hi ha que respectar al màxim al rival, que ho sabem la importància que té i el míster ja ens ha avisat de que tenim bon equip i de que no va ser fàcil, però també sabem que bueno, si nosaltres estem al 100% i ho donem tot i en la il·lusió que tenim enguany en aquesta competició, pues bueno, a veure com se pot donar, no? Però com dic, crec que tindrem que estar atentos i donar el 100% per poder arribar a aquesta final. No n'hi ha que pensar en fer números ni res d'això, simplement n'hi ha que afrontar el pròxim partit de la millor manera possible, que és un rival també complicat i una eixida que ens costarà moltíssim. Ja ens va costar a 5 casa, no? Un rival molt, molt, molt difícil, com dic, però bueno, també és el mateix, no? Al final n'hi ha que afrontar tots els partits, ara ja al final de la competició, pues bueno, cada equip va sumant, va restant, a on pot sumar, a on no, entonces tot se complica un poc més, no? Cada un ja té el seu objectiu en la Lliga, uns al base, els altres entrar en Europa o en Champions, entonces se complica tot molt més, no? Però bueno, nosaltres estem al 100%, a veure si en aquestes setmanes també podem recuperar a la gent que està lesionada, que és molt important. Espera. Amarillos.